Benvinguts a un nou episodi d'Agropodcast. Avui tenim el plaer de tenir amb nosaltres a Enric Casanovas. Hola, bon dia, què tal? Teniu algun pla ja per començar a implantar tot això en el sector? Com ha evolucionat el comerç internacional des que estàs tu a la direcció? Ell és consultor especialitzat en pimes i administració pública i tenim una relació de fa 25 anys. Sí. Podríem dir que jo vaig veure una mica néixer la FEMAC i pràcticament podríem dir que us hem assessorat des de fa 25 anys. De fet, vau ser poder un dels primers clients, perquè nosaltres més o menys vam muntar la consultoria fa aproximadament 25 anys, és a dir, que quasi vam començar a l'hora. La veritat és que ens heu ajudat amb moltíssimes coses, en tots els nostres plans estratègics. Justament ara n'hem fet un i em comentaves abans que és una acció que hauria de realitzar qualsevol empresa. Sí, nosaltres entenem que qualsevol organització és una mena de guia per escrit on marques el camí, és a dir, on estàs i cap a on vols anar, i jo entenc que qualsevol organització ho hauria de fer i qualsevol empresa també. És a dir, les grans empreses ho tenen molt clar, tots fan el seu pla estratègic, volen saber on van. A l'empresa petita li costa una mica més, però crec que és una eina molt interessant. Doncs sí, la veritat és que sí. I abans feies la comparació de que hem celebrat les nostres noces de plata pels 25 anys de relació i per celebrar-ho hem creat un projecte conjunt molt xulo que ens fa molta il·lusió compartir. Sí, la veritat és que l'Empren Agrocat és un projecte molt xulo que fem conjuntament, que penso que serà una iniciativa molt potent i que ajudarà una mica les nostres comarques a potenciar l'emprenedoria, una mica que és l'objectiu del projecte. Penso que sí, que és un projecte molt xulo, a mi em fa molta il·lusió personalment i penso que a la FEMAC també. Sí, la veritat és que ajudar a les empreses o a qualsevol persona que comenci, ostres, tinc una idea, no sé cap on tirar, què faig? I poder-los impulsar a crear la teva empresa o a sortir al mercat, crear un mínim producte viable. La veritat és que és un projecte molt xulo, que ens fa molta il·lusió i que ja hem començat a compartir i la gent ho espera amb candeletes. Sí. Sí, pensem que funcionarà molt bé, que no serà l'única edició, sinó que això ho anirem repetint any a any. Esperem que sí. I ara el que necessitem és emprenedors que vulguin inscriure's al projecte, que vulguin una mica l'ajuda i l'acompanyament per part nostra per consolidar o per treure el seu projecte al món, no? Sí, perquè al final estem tocant tota la cadena de valor de l'agricultura, seguint amb la filosofia de la FEMAC. I, hi ha moltíssimes maneres d'emprendre en aquest camp, des d'un e-commerce que impulsis la venda de les olives que té el teu avi, o una startup tecnològica, maquinària. Està clar. A veure, la idea del projecte és aglutinar emprenedors que comencin o que ja tinguin un projecte una mica en marxa i ajudar-los a consolidar aquest projecte. Ens centrarem una mica en la part agro, que és una mica la que vosaltres domineu, i sí, la idea és consolidar o ajudar a consolidar aquestes empreses i, per tant, ajudar el nostre territori. Inclús l'emprenedor, que té esperit emprenedor i encara no té l'empresa muntada. Correcte. Que diu, mira, jo tinc aquesta idea, però aquí s'ha quedat, no sé com tirar. Exactament. I penso que al final tenen 100 hores de formació, tenen 7 hores de mentoria per cada startup o per cada emprenedor que s'apunti i això els pot impulsar moltíssim. Claríssimament. A veure, pensem que dels projectes que s'adhereixen una mica a l'Empren Agro pensem que els ajudarem, que si tenen una idea o un projecte en marxa que truquin, que vinguin a la FEMAC, que parlin amb vosaltres perquè realment els podem ajudar a consolidar aquest projecte i a empènyer-los una mica amb aquesta línia.
al final ha de tocar, no?, d'alguna manera, el projecte o la idea de projecte ha de tocar el sector d'alguna manera, perquè molta gent, hi ha hagut gent que ens ha preguntat, ostres, i el meu negoci no és d'agricultura, però podria entrar a l'acceleradora? Sí, si li dones un aire. Hi ha hagut gent que portava una proposta que no era agrícola, no era 100% agrícola perquè no l'havien enfocat, però després de parlar amb ells vam dir, ostres, però és que això també pot funcionar aquí. I per què no li poses la coletilla de també està enfocat a l'agricultura? O perquè potser aquest target no et funciona, però sí que et funcionen els agricultors. I hi ha projectes molt interessants, molt diferents. Per la gent que s'està escoltant, si jo tinc una idea emprenedora, Anna, relacionada amb el sector agro, sigui una idea d'una nova tecnologia, sigui un software, sigui un nou sistema per l'agricultura, algo relacionat amb la maquinària agrícola, què tinc que fer? Com funcionarà el programa? Bueno, al final és una inscripció supersenzilla. Tu entres a la web, Empren-Agrocat, o ens truques, ens envies un correu, al final estem disponibles per 1.000 canals, 1.000 mitjans, i no res, al final és presentar-nos la teva idea de projecte, t'inscrius, has de passar la fase d'acceptació, no? Al final nosaltres hem de fer una selecció de totes les propostes i les que s'encaixin més, doncs res, us informem, escolta, tirem endavant i al setembre comencem amb el programa. Sigui quin sigui la fase del teu projecte, llavors comencem amb una primera jornada presencial, així ens coneixem, posem cares, fem una jornada de networking, coneixem els mentors, coneixem els alumnes emprenedors, coneixem els formadors i un cop ja tenim la base, comencem amb la formació que són 100 hores repartides en emprenedoria, en tecnologia, en màrqueting... Té algun cost la formació, Anna? Cap ni un. No. El programa no té cap cost. Els que es vulguin inscriure, el cost del programa és zero, és a dir, que per tant és gratuït. Sí, correcte. I comptaran, a més de formació, comptaran amb una part de mentoria, amb una part d'acompanyament, i a més es podran presentar amb un premi final. Sí, correcte. Al final, un cop ja haguem finalitzat tots els programes de tots els emprenedors, que dura de setembre a desembre, abans de Nadal fem el Demo Day, que serà com el regalet de Nadal final per tots, que presenten el seu projecte, no?, com si fos un pitch per anar a presentar el teu projecte i buscar finançament. I al final és una mica això, no?, perquè els 3 finalistes, primer, segon i tercer lloc, s'emporten un premi econòmic que ajudarà moltíssim. Al final, el primer guanyador s'emporta 1.000 euros, el segon se n'emporta 750 i el tercer se n'emporta 500. O sigui, al final és un impuls més a la creació o al llançament de l'empresa. Sí, comentar també que l'acceleradora només hi ha 15 places, és a dir, que la gent que estigui interessada una mica que corri. Sí. Perquè pensem que ho omplirem de seguida. Hi ha 15 places. I està oberta a nivell tot Catalunya. Al final és una iniciativa de Lleida, però al final l'agricultura no està només a Lleida. Està a tot Catalunya. Llavors tenen oportunitat tots els territoris. Molt bé. Per tant, s'han d'inscriure abans d'acabar el mes de setembre? Sí, abans d'iniciar el mes de setembre. Abans d'iniciar el mes de setembre. Sí. Serà molt enriquidora. Al final estàs connectant un empresari o una persona que té una idea o que ja la té, ha sortit al mercat, però potser encara no tens clients, o potser ja comences a facturar, però encara veus que no tires, que et falta tirar endavant. Llavors estàs connectant aquesta persona i estàs obrint un ventall de possibilitats amb tot de connexions de diferents sectors que és molt enriquidor. Al final pot ajudar-los a impulsar-los definitivament. Exactament. A més, el fet de que aquesta emprenedoria o aquesta iniciativa parteixo des del sector dels mitjans de producció agrícoles, a més, hi col·labora Afrucat, per tant, aquestes empreses o emprenedors que vulguin llançar el seu projecte, clar, estiran envoltats una mica de tot el sector, és a dir, de les empreses més importants del sector a nivell català. Sí. Per tant, això a nivell de networking pensem que serà molt potent i que ens diferencia una mica d'altres acceleradores, una mica que estan molt especialitzades en el mundillo de les tecnologies
i molt centrades en això, podríem dir que és una acceleradora una mica més oberta, no únicament al sector tech, sinó a altres sectors sempre que toqui la part agro. Sí, al final estem englobant des de la preacceleració fins a l'acceleració en tota una cadena de valor molt especialitzat. Llavors no és que tu entris en una acceleradora on toquen molts sectors que al final, ostres, hi ha algú especialitzat en això realment? I aquí tenim mentors especialitzats. Per exemple, des d'IMAC proporcionareu mentors sobre tecnologia, màrqueting, si no m'equivoco. També teniu la part legal. La part legal, correcte. Una part molt important en qualsevol negoci. Sobretot a l'inici, el pacte de socis, no? El que més espanta, ostres, i ara què? Com ho fem? Som 3, som 4? Bueno, tot això ho parlarem allà i ho solucionarem. Exactament. Bueno, la idea és acompanyar una mica, i que si tot el que estigui relacionat amb el sector agro pensem que és l'acceleradora idònia per accelerar el projecte. Per què? Perquè tindreu al voltant tot el sector, per tant, connexions amb tot el sector, coneixences amb el sector i acompanyament amb experts del sector. Per tant... Experiència 360. 360, exactament. El que tingui un projecte agro, apunteu-se perquè és el vostre lloc, sens dubte. Sí. La formació, sí, sempre està benvinguda, però la mentoria és el que enganxa. Claro. Si haguéssim de fer un resum d'aquest programa, jo diria que la fase 0 seria la rebuda dels projectes. El que farem és analitzar una mica els projectes que ens arribin i seleccionar els que entenem que més podem ajudar i que tenen més potencial. D'aquestos, al final, seleccionarem màxim 15 projectes, és una mica el que ens hem marcat aquest primer any de l'acceleradora. Amb aquestes persones, amb aquests emprenedors, hi haurà com a 3 parts, diguem-ho així. Un que serà de formació, és a dir, els donarem formació amb tot el que un emprenedor necessita per tirar endavant un projecte, és a dir, des de la part mínimament legal, la part de màrqueting, la part de digital, etc. És a dir, un enfoque general que qualsevol emprenedor necessitaria. Una segona fase de mentoria, és a dir, d'acompanyament, és a dir, experts en diferents àrees mentoritzaran o acompanyaran aquest emprenedor amb una mica el que ell necessiti. I una tercera part, que seria aquesta part de networking o d'acompanyament per a poder col·laborar, diguéssim, amb altres agents del sector ja consolidats i que els puguin una mica ajudar a acabar aquesta sortida al mercat. I aquestes 3 fases estan repartides en els 5 programes, o sigui, tots 5 programes tindran les mateixes fases. Correcte, exactament. Llavors, estiguis en el punt en el que estiguis de la teva idea, del teu projecte, de la teva empresa, contaràs des de l'inici de la formació i acabaràs amb la formació, la mentoria i la llançada, la sortida al mercat. És a dir, els emprenedors que es poden apuntar al programa és des de persones que tenen simplement una idea i que volen veure com poden materialitzar aquesta idea a emprenedors que ja tenen un concepte de negoci, inclús a la millor que ja estiguin a punt de sortir al mercat o hagin sortit al mercat i encara estiguin una mica en el procés inicial. Sí, al final això va sorgir amb l'esperit d'ajudar, no? Que ajudem només amb un, si els ajudem a tots, estem englobant tot un ecosistema a dins d'un sector en auge. Completament. A més, hem de dir que el sector agro és un sector totalment de futur. És a dir, quan parlem del sector tecnològic, que és el futur, el sector agro també, perquè al final cada vegada som més persones al món, la població mundial creix a un ritme espectacular i, per tant, haurem d'alimentar tota aquesta gent. Per tant, el sector agro és un sector de present i de futur. I els emprenedors que vulguin iniciar-se aquí, penso que tenen una gran oportunitat. I si nosaltres, amb aquest projecte de l'Emprenagro, els podem ajudar amb el que faci falta. Els podem ajudar, escolta, serà el cercle virtuós del Pep Guardiola. I per acabar, quin consell li donaríem a un emprenedor o a una persona que té la idea, que vol començar, que vol entrar en Emprenagrocat? Quin consell els hi donarem? Els donarem, home, primer de tot que s'apuntin, que vagin ràpid a apuntar-se perquè hi ha només 15 places. És a dir, que quan tindrem les 15 places ja tancarem el programa. Això el primer.
I el segon, jo diria que, sens dubte, si jo estigués en aquesta posició, aniria corrent a apuntar-me, perquè aquest acompanyament, aquesta formació, aquest networking que poden aconseguir amb aquest programa, difícilment trobaran un altre programa i ho puguin aconseguir. Sí, la veritat és que hem creat un projecte únic i a mida que enfortirà tot aquell que vulgui ser partícip. Clarament. Bueno, doncs moltes gràcies per haver vingut avui amb nosaltres. Ha sigut un plaer i sobretot compartir projectes i compartir tots aquests anys de feina junts. Sí. Gràcies, Anna, gràcies a la FEMAC per una mica per deixar-me participar en aquest projecte i bueno, que sigui un èxit, que segur que ho serà. Esperem que sí. I esperem una mica que les nostres terres, no? I que ajudem a enfortir una mica aquesta emprenedoria a casa nostra i a Catalunya en general. Doncs bueno, moltes gràcies a tots per haver escoltat aquest episodi. Ja ho sabeu, si teniu una idea de negoci cap a Emprenagrocat, no hi podeu faltar i ens veiem al pròxim. Fins aviat!